dels Xiquets de Reus. A les tres colles la rebem amb un gran aplaudiment. Endavant, doncs, en primer lloc, la colla Joves Xiquets de Valls.
Bon dia a tothom. Com cada any, com sempre, ens hem reunit en el marc històric d'aquesta plaça de l'Ajuntament per participar tots plegats en la gran festa castellera de la nostra ciutat, o el que és el mateix, per viure la diada moixiganguera de la Festa Major d'Igualada, una de les més importants de l'anyal calendari dels castells humans de Catalunya. I també, com cada any, les colles habituals han estat escollides entre les millors, entre les més prestigioses del món casteller. Benvinguda la colla Joves Xiquets de Valls. Benvinguda, dèiem, la colla Joves Xiquets de Valls, d'aureola reconeguda i proclamada a tots quatre vents, de trajectòria íntimament vinculada a la nostra plaça d'Igualada. I benvinguda també la colla Xiquets de Reus. La colla Xiquets de Reus, estandard del fet casteller a la comarca del Baix Camp, la qual actuarà en aquesta plaça per segona vegada. Dues colles, Joves Xiquets de Valls i Xiquets de Reus, que honoren i dignifiquen aquest món casteller que, per una banda, és símbol i expressió de la nostra terra i, per altra, és part destacada del patrimoni cultural i popular d'unes poblacions molt concretes, entre les quals es troba la ciutat d'Igualada. Aquesta nostra volguda Igualada, una ciutat castellera de tota la vida, que enguany, quan fa 70 anys de la desaparició de l'antiga moixiganga, està contemplant amb tot el goig el naixement dels moixiganguers d'Igualada, colla representativa de la ciutat, i que avui, després d'una curta trajectòria iniciada el dia 22 d'abril en aquella inoblidable actuació de l'ermita de Sant Jaume Ses Oliveres, i després de l'acte brillantíssim de dijous passat al Saló de Sessions de l'Ajuntament, avui, ja amb camisa morada, aquesta colla d'Igualada actuarà per primera vegada en aquest secular i entranyable escenari que és la plaça de l'Ajuntament. Això vol dir que avui és un dia històric, un gran dia, el dia somniat, el dia per excel·lència. Esperem i desitgem que un dia tan històric com el d'avui també sigui un dia apoteòsic, una jornada en què els Joves Xiquets de Valls i els Xiquets de Reus assoleixin castells extraordinaris, i una jornada així mateix en què els moixiganguers d'Igualada assoleixin els seus objectius. Dèiem, i una jornada així mateix en què els moixiganguers d'Igualada assoleixin els seus objectius de poder oferir a la ciutat la millor de totes les seves actuacions. Endavant, doncs, les tres colles, la colla Jove Xiquets de Valls, els Xiquets de Reus i els moixiganguers d'Igualada. La plaça d'Igualada, la ciutat i tot el món casteller està pendent de vosaltres. Endavant i molta sort. La colla que obre plaça, que enceta aquesta exhibició, és la dels Xiquets de Reus amb l'intent del 4 de 8.
xiquets de Reus per aquest 4 de 8 tan ferm que han carregat i descarregat. Ara ja toca el torn als moixiganguers d'Igualada. El primer castell intentat pels moixiganguers d'Igualada en aquesta plaça, en aquest solemne dia d'avui, dia de la Festa Major de 1995, serà el 3 de 6. Thank you.
els moixiganguers d'Igualada han descarregat el 3 de 6. Enhorabona, nois! I continuem, ara, tot el torn a la colla de joves xiquets de Valls que es disposen a intentar la torre de 8 amb folre. Thank you.
L'enhorabona també a la colla jove Xiquets de Valls, que d'una manera magistral ha carregat i descarregat la torre de Vuit en folre. Extraordinari castell amb el qual es tanca la primera ronda d'aquesta exhibició de moixigangues. I comença tot seguit la segona ronda amb l'intent del 3 de 8 per a la colla dels Xiquets de Reus. Endavant, doncs, els Xiquets de Reus amb el seu intent de 3 de 8. Mentre els amics de Reus estan preparant el fonament del seu 3 de 8, passem a donar lectura d'un comunicat que acabem de rebre del col·lectiu Igualada per Bòsnia, que diu el següent. Recordem a tots els assistents a aquest acte de la Festa Major d'Igualada que demà, dilluns, a les 8 de la tarda, tindrà lloc en aquesta mateixa plaça de l'Ajuntament la concentració convocada per la plataforma Igualada per Bòsnia per tal de demanar la pau a Bòsnia. Aquesta concentració es repetirà cada dilluns al mateix lloc i a la mateixa hora, és a dir, a les 8 de la tarda aquí a la plaça de l'Ajuntament. En aquest sentit, i amb aquesta finalitat, val a dir també que els actes de la Festa Major que tenen lloc en aquesta plaça són presidits per aquesta bandera blanca amb el llaç negre. Moltes gràcies. Thank you.
extraordinari, aquest sensacional 3 de 8, carregat i descarregat pels xiquets de Reus. Enhorabona, també. I continua aquesta exhibició amb l'actuació tot seguit dels moixiganguers d'Igualada, els quals, per primera vegada en la seva curta història, intentaran la Torre de Sis.
Enhorabona als moixiganguers d'Igualada per aquesta nova fita. L'Enxaneta, la Isaura Sánchez, l'Aixecador, l'Àfrica Llorenç i els dosos, l'Abel i el Marc. Molt bé, moixiganguers. Per la seva banda, ja tot seguit, la colla Jove Xiquets de Valls es disposa a tirar amunt un altre gran castell, el 3 de 8.
I ara és el torn dels xiquets de Reus que obren aquesta tercera ronda amb l'intent de la torre de set. Ha estat una torre de set excel·lent, magnífica, que han carregat i descarregat magistralment els amics dels xiquets de Reus. I ara ja torna a tocar els moixiganguers d'Igualada, els quals es disposen a aixecar el 4 de 6.
Enhorabona als moixiganguers d'Igualada per aquest 4 de 6 també descarregat. La colla jove dels Xiquets de Valls ara es disposa per tancar aquesta tercera ronda a tirar amunt, a intentar el 4 de 8.
Fantàstic, també, aquest 4 de 8, carregat i descarregat per a la colla jove Xiquets de Valls. Un 4 de 8... Un 4 de 8, dic, amb el qual s'acaba aquesta tercera ronda. I en teoria s'acaba també l'exhibició pròpiament dita. I dic en teoria perquè tot seguit i abans de fer els tradicionals espadats de comiat, els moixiganguers d'Igualada volem intentar un quart castell, concretament l'espadat de 5, que si s'aconsegueix, val a dir que també serà la primera vegada en fer-ho. Volem dir als moixiganguers d'Igualada que aquesta exhibició que hem realitzat, 3 de 6, torre de 6, 4 de 6, tots tres castells degudament carregats i descarregats, que esperem que dintre de pocs moments hi puguem afegir també el difícil espadat de 5, aquesta exhibició la volem dedicar, la volem oferir a tota la ciutat d'Igualada, a tota la comarca de l'Anoia, però d'una manera molt especial, amb el permís de tots els aquí presents, aquesta actuació per nosaltres històrica la volem ofrenar a l'estimat company moixiganguer d'Igualada, Darío Soler, el qual avui, fa 3 setmanes, va sofrir un malaurat accident de circulació i en aquests moments es troba internat a l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona. Ell és un moixiganguer exemplar que forma colla, que forma part de la colla des del primer dia, des del primer moment. Sempre ha format amb tot el seu entusiasme i amb tot el seu esforç amb la colla dels moixiganguers i avui, en aquests moments, li volem dedicar l'èxit de la nostra exhibició d'avui. Moltes gràcies, Darío, que ben aviat estiguis aquí lluint la nostra camisa. Ara, com dèiem, els moixiganguers d'Igualada ens disposem a intentar l'espadat de 5. Després serà ja quan s'alçaran els tradicionals espadats de comiat que es portaran fins al balcó de l'Ajuntament.
Ara ja s'aixecaran els tradicionals espadats de comiat.